Com heu sentit, el programa té 120 punts, més de 120 o 125, i els hem articulat en 4 eixos. Com que ells us han explicat molt bé, us volia fer un petit resum, us llegiré la presentació de cada eix, però perquè si no es farà molt llarg. El primer és la confiança, una feina en comú. Junts per Sant Quirze considerem que la construcció de la cosa pública és una tasca col·lectiva que no ha d'estar només en mans dels polítics. Participar és més que emetre un vot quan venen les eleccions. Nosaltres proposem un projecte cívico-polític fet amb les aportacions de persones i entitats. Creiem en una nova forma de fer política que creï canals de participació veïnal efectius en tots els àmbits de la gestió de la ciutat. Després del Salvador, la Montse Brossa. La Montse és infermera i podòloga i és una dona per la qual l'important és la implicació i la voluntat d'ajudar i aportar actituds positives al poble i fer-ho sense afany de lucre. La Montse Brossa. També tenim el Jordi Jonús, un científic de 44 anys, gironí i santquirzetenc d'adopció, i que manifesta que té tanta il·lusió com tan poc temps. Jordi. Tot seguit el torn per la Isabel Olesa. La Isabel, doncs la coneixeu, és llicenciada en Història i lluitadora dels drets humans i dels drets dels animals. Un dels motius d'orgull de la llista de Sant Quirze, la candidatura de Sant Quirze, són els mestres, que són les persones dedicades a l'ensenyament. És el cas d'en Quico Porret, 56 anys, mestre del vol Anglada, casat amb 2 fills, i d'ahir de Sant Quirze, des de fa 22 anys. Seguim, la pròxima és la Goretti Palau. La Goretti és periodista jubilada, persona que estima les persones. Goretti. Per donar-li un descans al Francesc, continuaré jo amb la presentació de la llista dels candidats. La propera persona és Sara Figueres, és pedagoga, professora dels Estudis d'Educació de la Universitat de Montjuïc i activista de l'Associació Famílies Gais i Lesbianes de Catalunya. I donar-nos les gràcies a tots per donar-me l'oportunitat d'estar aquí i de poder compartir aquestes 4 paraules animadores. Vinga. Miquel Àngel Cirera, llicenciat en empresarials, treballador, empresari i pare de 4 fills. La Maria Domingo és mestra, psicopedagoga. Bé, bon vespre a tothom. Jo no estic gens acostumada a fer mítings, tampoc. M'estreno de cap a la piscina. Crec que fem moltes coses junts. Presentarem el nostre mestre de cerimònies, és el Francesc Fernández. Ell és militant d'Esquerra Republicana de Catalunya, és soci de l'Assemblea Nacional Catalana, veí de Sant Quirze des de l'any 2000. Ell ja ha parlat prou, no quiero parlar més. Segueix l'Helena Sabater, és gestora cultural de professió i vocació, compromesa amb la cultura infantil i dinamitzadora cultural i social. El David Caminal
Té 48 anys i és productor de cinema, pare d'una filla i Sant Quirze tècnic d'adopció. Bé, i arribats a aquest punt, ara us adreçaran la paraula als 5 regidors que durant aquest mandat han estat els representants de Junts en el ple municipal i han fet una tasca prou important i que ara podran continuar, esperem. En primer lloc, l'Helena Cruz, que és doctora en Geografia i màster en Gestió Urbana, investigadora de projectes urbans, barris i ordenació del territori. Bon vespre a tothom i que continuï donant la batalla perquè ara sí que l'hem de guanyar definitivament. Moltes gràcies. L'Àlex Brossa és enginyer de telecomunicacions de 32 anys, és fill de Sant Quirze, des que tenia 14 anys. De Junts per Sant Quirze dèiem, home, el primer que hem de fer és saber què volem. Què vol aquest govern? Cap on vol anar? L'Anna Canes és membre de la CUP, té 34 anys i en fa 24 que viu a Sant Quirze. L'Anna és una persona que està molt implicada en diverses entitats i associacions de ciutadania. Bon vespre a tothom, perquè entre tots i totes decidim el futur del nostre poble. De 54 anys, és pare de 2 fills i durant 10 anys membre del Consell Escolar Municipal. Bon vespre a tothom. Uns anys decisius per Sant Quirze, però sens dubte els més decisius per Catalunya. Gràcies.